Estem fent una recopilació de seus 40 i pico d'anys d'artista, perquè el diumenge va fer 4 anys que se'n va anar. Entonces era una manera de recordar-lo i de que la gent poguera veure en un mateix espai el procés de la seva obra. Entonces era donar-li un poc de visibilitat junta, perquè havia fet exposicions separades, però mai s'havien enjuntat gran part de l'obra que té. Però un poc de cada estil, considerem primer l'època que encara estava en la facultat, després ja va acabar, això ja érem ja parella nosaltres vam començar en esta etapa així de la pedra i el ferro, han estat 37 anys junts, entonces ha sigut una manera de com honrar-lo. Ell era professor de l'Escola d'Art i Disseny Superior d'Alcoi. També disfrutava molt donar classe, donava dibuix tècnic. Ell va començar antes de ser Belles Arts, va fer arquitectura. Va estar 3 anys allí, entonces estava lligat molt al dibuix tècnic, tenia molta visió visual. Tota l'obra que més o menys el relaciona d'ell és en la natura. Ell es sentia molt feliç en la natura. Els arbres, la madera, no sé, la pedra, tot això era per ell lliure. I ha treballat sempre molt lliure de crear, no creava per condicionar de venda, sinó per ell, per el seu disfrute. Era un home que creava molt, era molt creatiu en tot. Esdevenen testimonis d'uns enderrocs que clamen ser, d'unes pedres que volen transcendir i d'un ferro que parla d'una essència de fàbrica, de mans cansades i nues, d'obres en peu. Però Sant Pere també parla de terra, de fusta, d'origen, d'olivera i carrasca, de fulla que cau i acarona la sorra, de fusta que pinta i reviu com a fènix immortal. Així doncs, sols ens queda gaudir, absorbir la vida de la matèria, que no és més que un sentir de geni.